Per pal·liar l'efecte en el tercer sector, el que sí que hem fet és crear l'M4 Social, que l'hem creat gràcies a més partners, però amb la idea d'estar al costat d'aquestes entitats i de posar-les una mica al dia. La innovació tecnològica, sens dubte, pensem que té un paper quan parlem d'intervenció social i des d'aquest punt de vista és un dels aspectes contemplats en els projectes que es presenten a les convocatòries. La tecnologia pot ajudar no només a la gestió de les entitats socials, sinó a donar resposta a necessitats socials que tenim plantejades en aquests moments i que fa uns anys era impensable. L'objectiu final és aconseguir una societat més equitativa, no? On tothom tingui les mateixes oportunitats. I per aconseguir aquestes oportunitats a tothom hem de posar una certa base d'igualtat de posicions de partida, no? I això no s'aconsegueix si no hi ha una lluita molt clara contra l'exclusió social. Desde GSMA, Asociación de Operadores Móviles y 300 empresas del sector de las tecnologías, consideramos realmente que la tecnología puede mejorar nuestras vidas y la tecnología móvil, entre otras tecnologías. Portem bastants anys treballant com innovar, és a dir, com podem innovar. Per tant, la idea és, començant amb petites passes, d'anar introduint petites accions, permet al final poder tenir un procés d'innovació que permet generar nous serveis i nous productes. Gràcies a l'app que vam desenvolupar, donar la informació online de l'activitat esportiva, que és el que ens dediquem nosaltres, ens permet als equips terapèutics reaccionar amb més rapidesa i evitar recaigudes, descompensacions psiquiàtriques, tornades a la delinqüència, etc. Hem presentat una aplicació de mòbil que està adreçada exclusivament a la tasca de voluntariat. A partir d'aquí també posar-se en contacte amb els voluntaris és molt àgil i això ens fomenta, ens facilita la part que era més dura i més difícil, que és la d'agilitzar tota la tasca i la captació de tot aquest voluntariat. Tothom hem de tenir dret a accedir i tothom hem de tenir dret a poder tenir a l'abast tot el que són els avanços tecnològics, no? Per això penso que és important que mica en mica es vagin donant oportunitats a les persones que ens sortim de l'estàndard, no? La taula té un paper perfecte tant de difusió com de donar a conèixer quines són les nostres realitats, com la de posar en contacte, la d'enllaçar.